Si tot va bé, el Salou Futbol Sala reobrirà la seva llar habitual el 20 de novembre, però el debut com a local arribarà ja en l'altra pista municipal, capaç d'acollir una jornada competitiva. D'aquesta manera, Ponent es converteix aquest cap de setmana en la pista provisional dels de la capital de la Costa Daurada, tal com ja va succeir en altres temporades quan les necessitats d'espai van requerir canvis excepcionals. Els estralls a l'antic parquet del Milà per les pluges de finals de setembre van trastocar els plans de tots els clubs que utilitzen el recinte esportiu principal, entre ells el sènior de la tercera divisió del futbol sala. Els resultats, però, han sigut satisfactoris. 3 victòries, un empat i una sola derrota a domicili. El present curs, l'afició només ha vist els seus jugadors en Copa del Rei i durant les dues primeres rondes prèvies a la tempesta. Sempre és millor jugar al Ponent. A més, ahir ja vam entrenar allí i la pista estava bastant bé. Esperem que aguanti fins diumenge, perquè és una pista que, bueno, per les activitats que s'hi realitzen i les particularitats del pavelló, sol relliscar una mica. I, a veure, quan més aviat possible puguem jugar al Milà, molt millor. Els de Manel Hidalgo són quarts, 5 punts per sota del líder i pròxim rival, un Les Corts que ho ha guanyat tot. Emilio és l'única baixa segura de cara al primer dels dos compromisos consecutius contra els millors equips de la campanya, almenys fins ara. I és que la setmana que ve serà el torn del Vilatorrada, que només ha perdut un cop, curiosament, davant el mateix Les Corts. Podem guanyar qualsevol rival de la categoria, no ens faltaria. I a partir d'aquí intentar-ho. L'única diferència que veig amb les Plugues de l'any passat són les diferències del resultat, en què les Plugues guanyaven molt més avoltadament els seus rivals que no pas les Corts, però això no vol dir res. El Salou Futbol Sala, les Corts, començarà diumenge a 1:15 del migdia i a Ponent. S'acaben així les modificacions de calendari constants que van afectar també a la Copa del Rei, on l'última eliminatòria va celebrar-se a Mont-roig del Camp.